Així d'espectacular va ser l'arribada de l'escocès Calvin Harris al Mallorca Rocks. Les revistes especialitzades el defineixen com el rei de l'electropop. Un títol que ha aconseguit amb 26 anys, només 2 discs d'estudi i treballant al costat de grans estrelles com Jamiroquai o Shakira. Anit va presentar a Magaluf el seu nou treball, Ready for the Weekend, del que en destaca aquest The Rain. Calvin Harris és gairebé una figura indispensable en el món de l'electrònica al Regne Unit. Ara arriba a les Balears després d'haver treballat amb Kylie Minogue. Ha treballat amb gent molt destacada com la cantant de pop Kylie Minogue, també el disc jockey David Guetta. És realment flexible i molt bo, té cançons genials a la gent que li agrada, té alguna cosa especial, ens encanta. També es va poder escoltar el seu superèxit Stars Come Out. Cançons que juntament amb I'm Not Alone han arribat al número 1 a Anglaterra superant a Lady Gaga. Avui la cita es repeteix, serà aquesta nit a l'Ibiza Rocks.